És un bar molt conegut a ple centre de Manacor, Can Lliro, un lloc amb estrella com figura el seu logo. També el seu propietari, sempre implicat en causes a priori perdudes. Trob que el que ha de fer la gent és votar i decidir. I estem amb això. Per això, quan fa 2 dies va veure que s'havia declarat desert el concurs per la compra d'urnes, Vaig pensar apadrinar una urna, com si fos una litografia, com si fos un quadre. Tu tens el número 1, un altre el número 2, un altre la 1714, un altre la 3000. calcula que des d'aquí poden sortir de 100 a 200 urnes cap a Catalunya. Avui de matí ja m'han donat 2 bes, o bé, no n'he agafat ni un, però ja és 2 bes, ja és 2 bes. Vull dir, hi ha gent que m'han telefonat que sí, que està molt content de la iniciativa i volen jugar aquest trull. En Guillem, totes les idees que té són bones. Ve d'una família que sempre han ajudat a tothom. En els primers forasters que van arribar a Manacor, ells tenien un forn i van enfiar a tothom. La campanya començarà el 15 de juliol, fins llavors, per estudiar quines urnes es compraran i com s'ha de fer. Ja se sap que no seran prou, però es quedaran tranquils per haver-ho intentat. Visca Catalunya i visca Can Lliro. I la llibertat, senyores, per favor, la llibertat de tothom. Margalida Solivelles, TV3 Manacor. Ai, ja m'emocionava.